de com ha sortit tot. La veritat és que hem passat els nervis normals, però jo crec que ha anat molt bé. Hi ha hagut un nivell important, cançons guapes, i aquesta gent doncs, que no vull estar pendent de tot, i al final sabreu què hem decidit. De moment, un agraïment a ells. Tu mateixa, dius, una gorra de Buchenbach per cada un. I un CD amb l'agraïment personalitzat del Buchenbach. Un CD amb totes les cançons del concurs, que si us interessen també sapigueu, ara és allò de publicitat, tenim disponible allà a un precio módico a la guarderia. Totes les cançons del concurs per l'ordre que han participat, d'acord? Bueno, un cop fet l'agraïment al jurat, que sense jurat no hi pot haver mai concurs, ja sabeu. Us puc assegurar que és el millor que podíem haver trobat, en quant a coneixements, imparcialitat i bon rotllo. Anem a dir, com que són 24 grups no els podem fer passar tots partits, anem a dir del 10 en amunt, com 10, 9, 8, 7, 6, els classificats, val? I quan acabem de dir-ho, ja posarem allà on estava penjat abans, al costat de la diana, penjarem la classificació total perquè us hauria sigut interessant saber de l'1 o 24. De moment, començarem això, del 10 en amunt, i passo el micro a la Sílvia, que té alguna cosa a dir. Bona nit a tots. Estic supercontenta d'estar aquí. Hi ha hagut moltíssim nivell. Bueno, heu vist, que hi hauria aquí molts grups que es mereixerien ser el primer, però no hi cauen, només n'hi ha capigut un. Però hi ha molta gent, heu ballat superbé, i ens ho hem passat pipa, nosaltres, jo m'ho he passat pipa, i llavors m'ha donat el micro perquè justament jo volia fer una menció especial a un dels grups perquè penso que es mereix com un reconeixement especial i justament és el que ha quedat en desè lloc. Per això començo jo dient el que ha quedat en desè lloc. Aviam, on ho tinc? Que jo els noms no els sé, aquests tècnics. En desè lloc, normalment no hi hauria cap regalet, però jo aquí n'he agafat un, perquè crec que s'ho mereixen molt. Ens han fet disfrutar, vamos, com res. No és un ball que es mereixi, potser, ser el primer, però sí que és el que més bé, sens dubte, ens ho han fet passar. 3 cerveses per Out of Control Punès! Que bé que ho han fet! I que guapos que són! El número 11. Perdó, una coseta. Ja sabeu que... El 9, oi, que també anem. No volíem tenir més per tots. Direm del 10 en amunt. Sí. El que sí farem és el 6è, 5è i 4 els hi donarem una coseta. Els altres els mencionem ara, però no els hi toca res, què hi farem? Però bueno, el 9, que la cagava, ja m'anava cap a baix jo. El 9, les llastes. D'acord? No podem per les llastes. Jo diré fins al... Diré 2 més i després us els tercers, val? Número 8, vaig bé, no? Tails. Els 8, els Tails. Dic el 7 i li passo al francès. El 7, els Pagadanjo. I ara li passo al francès i diu el 6. Doncs el 6, que sí que demanem que passi un representant d'un momentet perquè li donarem un detall. El 6 de Dalton.
doncs és molt important tenir algun sponsor, no podríem dir que sigui fer això, però la tenda Corbetos Boots de Barcelona, que suposo que la majoria la coneixeu, ha col·laborat d'una forma molt important amb el concurs, donant un parell, no, 2 parells de botes pel primer grup. A part ens han donat cosetes, llavors, vosaltres us donem una bossa molt pràctica de Buffalo, que és la marca de les botes que ens regalen, una bossa per portar un barret o unes botes, un per cada un, i Corbetos, que ens regala també un val per cada un d'una samarreta. El que no val, la mida serà la correcta, segur. Val? Vinga, felicitats. Ara, quan el jurat s'obri d'aquí, podeu veure el perquè serà Corbetos, i els tenim. El grup que ha quedat... Quins nervis, El grup que ha quedat en 5è lloc, que també tindran el mateix, són unes noies molt guapes, que es diuen Out of Control Ladies. Senyora Font de Control, hola. Felicitats. Vinga. El Sergi li entrega també els 3 vals per les samarretes i les 3 bosses per cada un dels participants. Els quarts, ai, que ràbia, que he vist. A les portes, bueno, els quarts que tindran el mateix regal, dic directament. Catalunya en Cowboys. Algun Catalunya en Cowboy per aquí? O alguna? Helena? Helena? Què et deixen passar, Helena? Què vas, venir? Molt bé, felicitats.